Hola, hola, hola. Avui tornem a començar classes, les tornem a començar en català, perquè ja hem fet tot el curs en castellà. Llavors, teniu totes les classes gravades al YouTube. Jo els pròxims dies aniré penjant classes en català, pròxims dies, setmanes, mesos, perquè també teniu tot el curs gravat en català. Val? Quan vagi gravant classes en català, aniré despenjant classes antigues i eliminant-les perquè ja no fan falta i les substituirem per les noves, que espero que estiguin millor. Si veig que hi ha alguna que gravi ara que em queda pitjor que la que ja estava, deixaré l'antiga i borraré la nova. I així, poquet a poquet, ho anirem millorant. D'acord? Doncs som-hi. Definicions i documentació. Avui tinc poquet temps, per tant, la primera classe serà curteta, però bueno, anem fent i xino-xano, Categories de vehicles. M1, N1. M1, vehicles destinats al transport de persones. N de Navarra, N1, vehicle destinat al transport de mercaderies. Mercaderies fins a 3.500 quilos, persones fins a 8 places, inclòs el conductor, el qual suposen 9 places. Si us fixeu, les diapositives estan en castellà. Per tant, ni que no m'entengueu, podeu anar llegint el que posa. I així també aneu aprenent català, que no és una mala cosa pels que no el parleu, Igualment, si ho preferiu, tinc en castellà. Vehicles de motor, automòbils, Cuidado. Vehicles de motor són aquests que apareixen al quadre de dalt, on posa vehicles de motor. Tot el que hi ha a baix, ni que tinguin motor, perquè la majoria d'ells tenen motor, però no estan considerats vehicles de motor. Per tant, quan us parlen de definicions que tenen a veure amb vehicles de motor, els de baix, tramvia, té motor elèctric, ciclomotor de 2 rodes, té motor, ciclomotor de 3 rodes, té motor, ciclomotor de 4 rodes, té motor, vehicles, sí, tot el que hi ha a baix, per més que tinguin motors o motors elèctrics, no són vehicles de motor. Vehicles de motor són automòbils o vehicles especials. Automòbils, turismes, pick-ups, bla, bla, bla. Ho teniu tot aquí en el quadre. Mireu-vos-ho tranquil·lament, feu una captura de pantalla i quedeu-vos-ho, que això és la base de tot, Definicions. Motocicleta. Vehicle de motor amb 2 rodes, amb capacitat de superar els 45 km per hora i amb més de 50 centímetres cúbics. Motocicleta amb sidecar o sidecar. Automòbil amb 3 rodes asimètriques respecte al seu eix, és a dir, que no fan un triangle més de 50 km per hora i amb capacitat per anar a més de 45 km per hora. Perdó, amb un motor de més de 50 centímetres cúbics amb capacitat d'anar a més de 45 km per hora. Aquí teniu vehicles de 3 rodes, de 4 rodes pesats. Parlem de tricicles i quadricicles pesats. Si són ligeros, és a dir, de menys de 50 centímetres cúbics, són ciclomotors. Tenen més de 50 centímetres cúbics o van a més de 45 km per hora, són tricicles pesats, quadricicles pesats i són vehicles de motor. En el cas dels quadricicles pesats, 450 quilos mínim i 600 quilos pel transport de mercaderies. Màxim, mínim no, màxim. Turismes, pick-up és aquesta espècie de turisme amb una caixa oberta darrere, en cap cas cap dels dos passen de... Bueno, de fet, cap dels que teniu aquí com a norma passen de 3.500 quilòmetres, 3.500 quilos. El que diem pick-up, zona de càrrega separada de la zona de les persones, és com un camió petit, per això es diu camioneta. Derivat de turisme, un derivat de turisme és un vehicle que de base és un turisme,
Quatre rodes pel transport. Sí, però en aquest cas el derivat de turisme es deriva, es transforma per convertir-lo en un vehicle de transport de mercaderies. És el vehicle que acostumen a utilitzar, perquè m'entengueu, els comercials, no? Que van amb el seu vehicle, amb el seu cotxe, amb mostres dels seus productes per vendre. Llavors transporten mercaderia en els seients al darrere, que no hi ha seients, sinó que hi ha zona de càrrega. Per això van les finestres del darrere tapades i ell va conduint davant, com a molt hi cap una persona més. Vehicle mixt adaptable és l'automòbil disposat per al transport simultani o no de mercaderies i persones fins a un màxim de 9. El cas que tota la vida jo havia explicat més és el de alguns pobles, antigament especialment, avui en dia no sé si encara passa tant, però abans passava molt que hi havia pobles amb zones altes de muntanya, per exemple, en zones amb pistes d'esquí, no? Que hi vivia molt poqueta gent i que hi ha un súper i llavors que un mateix autobús fa el servei de pujar a les persones i a la vegada la part del darrere de l'autobús portava mercaderies pel súper o el que fos. Sí, són coses que abans es feien. Avui en dia hi ha molts més serveis, sí, però a l'origen una mica ve per aquí. Sí, de zones una mica abandonades on es feia servir un sol vehicle per. Evidentment, la zona de càrrega de les persones i de les mercaderies va completament separada. Sí? No estan junts, estan protegides les persones per evitar que en cas d'accident li puguin caure sobre les mercaderies. El furgó o furgoneta, monocasco, zona de càrrega separada de les persones que van al davant, però és monocasco. En canvi, el camió té la cabina per un cantó i la caixa per altre, no es comuniquen entre ells. Vehicle condicionat, vehicle per al transport de mercaderies a temperatures dirigides, és a dir, un vehicle pensat per poder transportar mercaderies a baixa temperatura. Todoterreno, tot terreny, implica un vehicle amb tracció a les quatre rodes, en teoria amb capacitat per anar per qualsevol tipus de terreny. Tot i que avui en dia, jo més que tot terrenys, a la majoria els diria tot camins, perquè tenen capacitat per anar per qualsevol tipus de camí, però no per qualsevol tipus de terreny. Per últim, ja teniu una autocaravana, vehicles que inclou allotjament vivenda i que té asientos, taules, cames, lliteres, cuines, armaris i altres per la comoditat humana. És un vehicle monocasco, on tens aquesta funcionalitat de casa-vivenda. Camió, és el de dalt a l'esquerra, seria aquell que té separada la caixa de les persones. Tractocamió és una cabina amb capacitat per acoplar semirremolque. Semirremolque és el remolque que s'apoya. Sí, que el pes cau sobre el tractocamió creant un vehicle articulat, que és el que veieu a l'esquerra a baix. La suma de tractocamió més semirremolque, vehicle articulat. A la dreta veieu un camió més un remolque. Quina diferència hi ha entre un remolque i un semirremolque? El semirremolque necessita arrepenjar part del seu pes sobre el vehicle tractor. El remolque no ho necessita, arrepenja tot el seu pes sobre les seves rodes. I el vehicle que l'arrastra, el que l'arrastra només arrastra, perquè el pes cau sobre els eixos del mateix remolque. En casos de remolques molt petits, de menys de 750 quilos, tots són remolques. Perquè realment el pes és tan poqueta cosa que no es considera. És un tema, però tots són remolques de menys de 750. Ni que la forma us pugui fer dubtar. L'autobús o autocar. Quina diferència hi ha entre un autobús i un autocar? És de concepte. Físicament és el mateix. La diferència és el concepte, la idea. L'autobús fa un transport de línia regular i l'autocar fa transports discrecionals. Sí, és a dir, jo l'autocar és el que jo vaig i jo contracto, o perquè m'entengueu, quan els nens van a jugar a partits de futbol en un altre poble,
Sí, l'autocar que contracta el club per portar els nens amunt i avall, o al col·le per portar els nens a les excursions, allò són autocars. Sí, a l'autobús és la línia regular. Llavors, a l'autobús de línia regular pot ser que sigui d'aquells que tingui places de peu, no? O sigui, d'anar drets, o no. O que sigui físicament exactament igual que un autocar. No té per què variar res físicament. Els de dos pisos, per lo que veieu, que són de dos pisos. Els articulats, doncs el que veieu, que són articulats, amb aquesta espècie de goma entremig, que fa com un colze que li permet el moviment a l'autocar, que li permet ser més llarg i més àgil entre ciutats. Trolebús, vehicle connectat a una línia elèctrica i que no circula sobre raïl. El trolebús antigament es feia servir molt. Val? Inclús en algun moment de l'evolució mecànica es va arribar, i em sembla que avui encara existeix algun, a tenir la capacitat de deixar-te anar de la catenària perquè tens bateries i poder fer un recorregut una mica més llarg. I després tornar-te a connectar a la catenària. Tot i que la majoria d'ells van connectats tota l'estona, perquè així no han de posar bateries. Sí, a més, antigament el tema de la bateria era molt diferent que avui. L'únic avantatge del trolebús segura és que no fa falta posar raïls pel terra, perquè és un autobús que en lloc de portar motor porta els raïls de la catenària, el cablejat de la catenària. Quan muntes un tramvia, tant poses per baix com per dalt. Vehicles especials, agrícoles en aquest cas. Tractor, motocultor, maquinària agrícola automotriu. Tractor és el vehicle especial autopropulsat amb dos o més eixos, concebut i construït per portar diferent tipus de maquinària connectada darrere per tal de treballar al camp. La majoria d'ells tenen permís per anar per la carretera amb limitacions depenent del tamany del tractor. Un motocultor es porta a mà caminant, tu vas donant gas, això es va movent la roda al davant, tu l'aguantes i va fent la seva feina, que és per la motocultora, d'anar obrint la terra per poder anar fent espai, tot i que avui en dia cada dia se'n fan servir menys. I maquinària agrícola automotriu, doncs maquinària específica per funcions concretes, amb motor propi, mobilitat pròpia, i que per lo general no estan pensats per anar per la carretera ni tenen permís per fer-ho. Normalment han d'anar, dic per lo general perquè cada dia se'n veuen més per la carretera, però la majoria d'ells s'havien de transportar o amb un tractor o sobre un remolque, sobretot si has de fer grans desplaçaments. Hi ha més tipus de vehicles especials d'obres o serveis, com puguin ser aquests que veieu aquí d'obres, excavadores, que ve a ser una mica com el tractor, fan diferents funcions, màquines d'obra automotriu, doncs el mateix, maquinària pensada i concebuda per funcions concretes, exactament el mateix que hem dit de la maquinària agrícola fa un moment, i per últim, transitos turístics, doncs, que tenen una categoria a part, que són per el que són, per fer el guiri a la ciutat que tu vulguis i anar a conèixer una mica la ciutat en concret. Sí, typical of Grilàndia. Cicles de motors, ciclomotors de dos rodes. Els ciclomotors són tots aquells que tenen una potència de menys de 50 centímetres cúbics, per això es diuen de 49, i el cicle de motor poden anar màxim fins als 1.000 watts, 1 quilowatt, o fins a 25 quilòmetres per hora. Està prohibit que una bici amb motor vagi a 45 o 50 quilòmetres per hora. És que està prohibit. Sí, se'ls pot multar, és sancionable. No parlem d'una bici que, tot i tenir motor, amb una baixada pugui desenvolupar més velocitat. El tema és que el motor no pot agafar més velocitat, no la bici. Sabem que les bicis baixant sí poden agafar més velocitat i tenen una normativa especial que en parlarem més endavant.
Val el mateix, quadricicles lleugers, el mateix que hem dit abans, de menys de 50 centímetres cúbics o 45 km per hora, vale? I el quadricicle ligero, vale? Menys de 50 centímetres cúbics o 500 centímetres cúbics en cas de motors de compressió, un màxim de 2 places de seients, incluït el conductor. Tramvia, bueno, ja sabeu el que és, no? Va sobre vies i va sobre connectat a la catenària, igual que el tren o igual que el trolebús hem parlat fa un moment. Vehicles per persones de mobilitat reduïda. Aquí em paro un moment. Vehicle per persones de mobilitat reduïda no és necessàriament... Sí, quan parlem d'aquests, no parlem de turismes adaptats. Tu pots tenir un cotxe, un turisme, com tinc jo el meu, adaptat per una persona amb mobilitat reduïda, amb algun braç que l'ajudi a pujar, que l'ajudi a guardar la cadira, perquè s'ho pugui fer ell sol. Jo he ensenyat a conduir gent només amb una mà, vale? Amb una mà apta, sí? I amb una mà, amb un pom i amb uns botons que porten aquí que poden tocar amb els dits, poden arribar a conduir un turisme. No és el cas d'això. Vehicles per persones amb mobilitat reduïda són vehicles construïts, sí? Amb motors, perquè m'entengueu, de ciclomotor, vale? De màxim 45 km per hora, de màxim 350 quilos de pes en buit de tara, vale? Construïts específicament doncs, per el que veieu, perquè la persona amb cadira de rodes pugui entrar per la part del darrere i quedar acoplat en el vehicle. La majoria no tenen aquesta forma, la majoria tenen forma com de moto grossa, amb una plataforma que s'obre pel darrere, els puja, s'acoplen, s'enganxen, es tanca la rampa i van amb el catxarro aquest, que va molt bé i va prou ràpid. Però és més un ciclomotor que un turisme, sí? New Life, sí, nova tecnologia, ja ho veieu, no? Patinets, etc, etc, etc. Vale? No han de poder anar han de poder anar entre 6 i 25 km per hora, igual que les bicis. Vale? Com a màxim poden estar equipats amb un sillín si estan dotats de sistema d'autoequilibrat. Hi ha aquells sistemes que són a base de... no em sortirà el nom. Bueno, un sistema que evita que que el patinet pugui caure. Sí? Amb això, llavors sí que pots portar un seient si no t'obliguen a anar dret perquè mantinguis tu l'equilibri. Vale? Bicicletes amb pedaleig assistit, el mateix, 25 km per hora màxim, fins a 250 watts. Caravanes, remolques autovivenda, vehicles de tracció animal. El loro. Veieu aquest cavall tirant d'un carro? Tècnicament parlant, això és un cotxe. El que vosaltres porteu és un turisme. Turisme. Això és un vehicle de tracció animal. Remolque, remolque lleuger, semiremolque, ja n'hem parlat abans, cap problema. Vale. Vehicles d'ús compartit, car sharing. Vehicle destinat al lloguer sense conductor, dedicat a l'ús. És a dir, la idea d'això és que tu tens una aplicació, sí? És un cotxe que feu servir diverses persones, vale? I que tu pots anar llogant una mica segons les teves necessitats. Llavors tu poses, jo necessito el cotxe de dilluns a divendres de 8:30 del matí a 1 de la tarda. I et cobren per aquell horari. Sí? I s'asseguren que tu tinguis el vehicle disponible en aquell horari. Quan acabes, el deixes, se l'emporta un altre i el fas servir en el seu horari. Això a les grans ciutats funciona. A los pobles petits com visc jo és complicat. Es complicado. Tú cuéntaselo al Paco y ya me lo dices tú a mí luego.
Vale, per acabar avui, conductor, peatón, titular del vehicle, tomador del seguro, us ho deixo aquí, us ho llegiu i seguim el pròxim dia. Moltes gràcies. Adeu. Vaja, si em deixa tancar.